Què han fet aquests 4 anys pel Pla d'Igualtat i la negociació col·lectiva? Han demanat que tots els centres disposin d'una agenda de coeducació per assolir la igualtat d'oportunitats i combatre la xacra de la violència de gènere. Instar a l'elaboració urgent d'un pla d'igualtat que sigui una eina integral de prevenció i foment de la igualtat real, per un entorn laboral lliure d'assetjament sexual o per raó de sexe. Quant a la negociació col·lectiva, volem que les meses sectorials deixin de ser pures meses informatives i siguin un àmbit de negociació real i no un simple tràmit burocràtic al servei de l'arbitrarietat de la Conselleria. Que es blindin i ampliïn les competències de la Mesa Sectorial d'Educació a l'actual reglament derivat de la LEIP. Han demanat incloure a la negociació totes les qüestions de caire pedagògic, ja que aquestes afecten a les nostres condicions sociolaborals. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres, haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?